na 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 na. Quan la sents a l'orquestra, sembla que quasi fins i tot tu estiguis ballant. Ja a mi m'evoca aquí dos escenaris. Un seria el dels anys 20, el París dels anys 20, i l'altre seria el del Far West, de just abans de que comencin les baralles i els tiros, no?